Jo d'amorós. Vicent Andrés Estellés, llibre dels poetes. Joanot Martorell. Sone la vida, timbals i cavalls, per un balcó que mai no oblidaré, per una nit tancat entre unes cuisses, com llaurador que sol s'escava un pubis, per un furor o lletra de batalla, per un cantó de desafinament, per un amor d'enramada aventura, per un amor de claroscur o nit, per una llum que entra per la finestra i mira al llit els pits que més m'estime, per un amor de segur epitafi. Condecorant tan besades les hores, jo t'he tingut, amant, entre els meus braços. Sone la vida, timbals i cavalls,